De mascle també, Això és el destí, vol que surti un mascle. 7 mascles, has dit 7. Hem dit 4-3, no? Però ja està, últim mascle. Aquell, el segon és més col·logint. És més? Més col·logint. Ja veuràs ara que s'estan segant. Veus que sembla negre? Però és perquè estan mullats. L'enviarem ara. Jo també tinc, sí. A la Salut